des de l'any 2008 que Esquerra Unida, el País Valencià i Izquierda Unida ens han oposat total i absolutament a un projecte com el Castor. I ho hem fet a nivell municipal, local, a nivell comarcal, a nivell de País Valencià, a nivell de l'Estat i també a nivell de l'Eurocòmara. És un projecte, va ser un projecte poc sostenible, amb uns riscos importants per al nostre territori i per a la població civil, que s'han demostrat malauradament, i que no respon a les necessitats de la gent, sinó que respon a les necessitats, o millor dit, als interessos econòmics dels grans grups, dels grans lobbies energètics de l'Estat.